Bona tarda. Deixeu-me que us saludi després de l'assemblea que heu tingut i que feliciti a la presidenta, a la presidenta Bis, ja no en funcions, sinó molt bé. Res, tot just dir dues paraules, que seran dues, no més, per aquesta conferència que ens oferirà la senyora Beatriz López sobre intel·ligència artificial i salut, interpretant les dades dels smartwatches i altres wearables. No sé si acceptem en català o no, hauríem de preguntar-ho al Termcat. Només dues consideracions. Ara la intel·ligència artificial està de moda, segurament ens ho explicarà molt millor la doctora López, que no pas ho pugui dir jo, i hi ha sobretot, pel que jo llegeixo, que no és el meu camp, no hi entenc, però hi ha dos grans dilemes, dos grans debats que tenen els seus defensors, els seus detractors. El primer és si el fet que unes màquines guanyin campions d'escacs o de go o que puguin fer virgueries en comparació amb els humans, que són que perden els escacs o que... si això està en el camí d'esdevenir aquesta intel·ligència artificial, de tenir la capacitat que tenim els éssers intel·ligents, perquè no només és el còmput, no només és la capacitat d'això de guanyar amb algun programari que pot ser que poden aprendre molt fàcilment aquestes màquines, sinó els sentiments i altres coses que són típicament humans, i que una teoria que està a punt de, perquè no és nova, però que penso que aviat el llibre sortirà traduït tant en anglès, l'original, com traduït al castellà, una teoria de Damasio, Antonio Damasio, que és aquest neurocientífic tan famós, que ha tingut tants premis, és que la ment és el resultat no tant del sistema nerviós, sinó del sistema nerviós en coordinació amb el cos i en coordinació amb els sentiments, que també són un resultat de la ment. Si resulta que les màquines que tenen aquesta intel·ligència artificial no poden tenir sentiments, potser en el futur ho tindran, això ho veurem, doncs potser certes coses que podem fer nosaltres no les podran fer les màquines. Aquest seria un debat. Ja dic que hi ha qui diu que sí, que això en el temps inclús posen data, en 20 anys això estarà resolt, i hi ha qui diu que no. I l'altra cosa és si un mite de la ciència-ficció, els cíborgs, si finalment serà possible connectar una minimàquina d'aquestes d'intel·ligència artificial a un cos humà i que ens resolgui aquells problemes que com a éssers humans intel·ligents però limitats no podem fer. És a dir, per un cantó, fins on arribarà, si serà capaç de tenir sentiments, de fer les coses que pot fer un humà, i per un altre si haurem de connectar-nos a aquestes màquines per poder... De fet, ja ho estem connectant, no? Si veiem especialment els joves d'avui dia que estan tot el dia amb la maquineta, amb el telèfon intel·ligent, doncs, però, en fi, això és l'única cosa que jo puc dir, espero que hi hagi algun aclariment, si és que val la pena d'aclarir-ho, no? Res més. No sé si el vicepresident de la filial, de l'institut, vols dir alguna cosa, o passem aquí, és que no sé quina... Sí, molt bé, perfecte. Doncs endavant, per presentar. Bé, benvolguts. Jo, la veritat, ho tinc tot escrit perquè després acabo sense recordar una sèrie de coses que hauria pogut dir. Vull agrair la vostra presència en aquest acte de la nostra societat després de la celebració de l'Assemblea fa una estona. Clourem l'any de mandat amb una conferència que segur que serà del vostre màxim interès. Però abans us voldria fer 5 cèntims de què és la nostra societat. Segons el directori de la societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, el 25 d'abril de 1986
El ple de l'Institut, per tal de donar major autonomia a cada una de les branques científiques, va aprovar la divisió de la Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques en 4 societats filials i es va crear la Societat Catalana de Tecnologia. Per tant, la secció d'enginyeria que fou creada el 1932 quedà transformada en Societat Catalana de Tecnologia. Amb el canvi del terme enginyeria pel de tecnologia, es pretenia donar cabuda a totes les branques de les ciències aplicades. La Societat Catalana de Tecnologia està adscrita a la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans i desenvolupa les seves activitats en terra de llengua catalana i cultura catalana. El català és, doncs, la llengua pròpia de la societat i la que és usada normalment en totes les publicacions. Segons el nostre estatut, la nostra societat és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual n'és president el senyor Joan Domènech Ros, que agraeixo la seva presència avui. També forma part de la secció de Ciències i Tecnologia i té per finalitat, entre altres, el conreu de la tecnologia com a factor de cultura i desenvolupa les seves activitats en les terres de llengua i cultura catalana. Permeteu-me, si us plau, que aprofiti la benentesa per agrair i homenatjar la memòria del nostre president fundador, l'Estanislau Tomàs i Morera, que va dirigir la nostra societat durant 20 anys i ens va deixar ara fa uns 5 anys. També tinc paraules d'agraïment per al president Josep Maria Fuertes i donar la gràcia a la doctora Núria Salam per haver acceptat agafar el meu testimoni de la presidència fa 2 anys i que encara té molts ànims per continuar a servei de soci presentant la seva candidatura i essent votada per unanimitat en un referèndum molt legal. Bé, el motiu principal de la meva presència en aquesta taula és presentar-vos la conferenciant d'avui, la doctora Beatriz López, que ens parlarà sobre la intel·ligència artificial i la salut, les dades, el dispositiu i altres perles actuals. Segons el perfil que lleguim al document de presentació de la conferència, la doctora López és membre de l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial i va ser la presidenta els anys 2014-2016. La seva feina s'ha especialitzat en tècniques d'aprenentatge automàtic, preses de decisions basades en experiències anteriors i mètodes d'optimització. Vaig tenir el plaer de tenir-la de professora. Em vaig jubilar fa un parell d'anys i l'única cosa que se m'havia acudit va ser estudiar un màster sobre Marcity, ja que tenia molta curiositat per aquesta temàtica. La doctora López era la meva professora de mineria de dades i va acabar sent la meva tutora de projecte final. Moltes gràcies. Entre professorat de secundària és molt comú sentir aquest comentari. Per ser professor o professora no cal ser un gran expert en la matèria, però sí un bon comunicador que sàpiga transmetre. I jo n'estic d'acord, però d'un professor o professora de la universitat penso que hauria de tenir les dues qualitats. I això és el que em vaig trobar amb la doctora López, gran experta en la seva matèria i gran comunicadora. Avui crec que sentirem parlar de dades, la bellesa de les dades, i com totes les coses, l'ús que se'n faci del seu anàlisi pot ser bo o dolent. I jo espero que tots els científics i tecnòlegs facin sempre un bon ús al servei del ciutadà, com per exemple per millorar la seva salut. I per acabar, voldria explicar alguna cosa que té relació amb les dades i la salut. I no sé si la doctora López té previst fer el seu comentari. Si ara anomeno un tal John Snow, possiblement molts de vosaltres, fans de la sèrie Joc de Trons, pensareu en aquest personatge rei d'Invernàlia. Però millor pensar en un metge, que l'any 1854 va ser capaç de demostrar que l'epidèmia de còlera que va afectar la ciutat de Londres
era causat per consum d'aigües contaminades i tot això lligam dades i cartografia. La tecnologia és cultura. Endavant. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, Fede, per aquestes paraules i espero estar a les expectatives que ha posat un llistó molt alt. I crec que les primeres transparències, però passaré molt de sobre, dedicades també a la problemàtica que implica la intel·ligència artificial combinada amb el fet precisament dels big data, no?, que tenim a sobre. Aleshores, aquesta presentació... Bueno, quan explico el que és intel·ligència artificial, sempre per la gent que no coneix o és aliena, però sé que estic amb una audiència molt especial avui i sé que, si més no, per curiositat heu llegit coses i esteu a l'aguait d'això, però a mi m'agrada aquesta fotografia perquè si pensem en un foc no és el que estem veient, d'acord? Si pensem en estels, no és el que estem veient. I els focs artificials són estels, intenten imitar foc, d'acord? Per tant, una mica la intel·ligència artificial, què en pensem? Què pensem? De clonar-nos a nosaltres o fer altres coses que creiem que són intel·ligents, no? I que també seran boniques i que seran necessàries i que faran festa i que faran feina i tasques, no? Doncs una mica això és el que jo vull transmetre, que és intel·ligència artificial, no? I la tenim avui dia tot arreu, ja ho sabeu. La tenim quan ara que tenim el pont a davant i estem encarregant viatges per internet, ens estan fent una recomanació que pensem que l'escollim nosaltres, però no, perquè ens han posat a davant una sèrie de recomanacions basat en les dades que tenen de nosaltres i estem escollint el que algú vol que escollim moltes vegades. Tenim altres aplicacions pràctiques, aquells tallagespes, que aquí no n'hi ha, però si us en aneu a Suècia, al·lucineu. Perquè d'aquests tallagespes hi ha per tots, i a més no els roben. Tu passes per un parc, veus un robot i dius, i on està aquí el control? Ningú el controla, el deixen en allà. I a més que com funcionen amb energia solar, tenen una base, se'n tornen al lloc, no passa res. I tothom, està als jardins més petits. Hi ha altres exemples com els cotxes intel·ligents, que ja no heu sentit parlar, cotxes sense conductor, i moltes coses més que ens vindran i que ja tenim aquí. Què m'agrada també destacar d'intel·ligència artificial i una mica separar-lo del que seria una mera computació, no? És a dir, l'intel·ligència artificial va néixer a la vegada que el que és el concepte d'informàtica, de computació, però d'una manera diferent. És a dir, la informàtica va néixer per resoldre problemes de censos electorals, de nòmines, de gestions de facturació. És un mecànic, és un procés de comptar, etc. Però la intel·ligència artificial va néixer amb entorns de discussió i, de fet, en l'any fundacional que va ser l'any 96 a la conferència de Dartmouth, allà hi havia neuròlegs, psicòlegs, antropòlegs, matemàtics, d'acord? Estem parlant d'anys que no hi havia grans ordinadors, començaven a parlar-se. Llavors, no es tracta tant de fer càlculs rutinaris i mecànics, sinó d'intentar veure-ho com una ciència cognitiva, és a dir, com són els humans, com pensem, com raonem, d'acord? I per tant és una manera d'utilitzar programes per descomptat però des d'un altre vessant, no? I en aquest sentit components que ens fan diferents són la capacitat d'aprenentatge, no? Que és el que volem donar a les màquines perquè els humans ho tenim, no? I com aprenem o raonar i com utilitzem coneixement i com el representem per poder prendre decisions o com interaccionem, ara tenim internet i interaccionem, però també entre els humans tenim el llenguatge, la parla, no? Que també n'ha esdevingut claus per després fer tot el processat automàtic entre ordinadors, no? I tot això són diferents àrees que s'estudien en intel·ligència artificial, moltes elles i des del principi adreçades o, com dirien, motivades per guanyar jocs, no? I ens estimem els jocs. I hi ha moltes competicions avui dia, podem discutir si això és intel·ligència artificial o no,
però en l'any 97 vam plantejar, o IBM va desenvolupar el primer sistema Deep Blue per guanyar els escacs. L'any passat ja tenim l'AlphaGo, que guanya el millor jugador de jocs del món, que és un problema més complex, però encara tenim més reptes. Pensem que als escacs teníem un problema d'una complexitat que li dèiem 10 a la 47. Val? El Go és de 10 a la 171. I ara tenim jocs d'ordinadors, d'aquests que hi ha guerres, batalletes, StarCraft i companyia. StarCraft té una complexitat de 10 a la 2791. I és un dels següents reptes. D'acord? Com podem fer? Per tant, sempre tindrem algun repte, sempre tindrem alguna fita més important que posar-nos al davant i per la qual anar desenvolupant la tecnologia per aconseguir màquines intel·ligents, les que desitgem o no, que ens ajudin. Què està sorgint avui dia? Amb tota aquesta evolució hi ha un problema, que com el president Ros us ha apuntat molt bé. Hi ha moltes, moltes problemàtiques, no només de si volem que tinguin emocions o cos, sinó de què estan fent les màquines amb nosaltres, sobretot si combinem intel·ligència artificial amb Big Data. D'acord? Si us llegiu l'article que està aquí de Scientific American, que es va publicar al febrer d'aquest any, jo us el recomanaria de llegir passades les eleccions, perquè quedareu destrossats, d'acord? És a dir, com a ciutadans estem perdent el poder de decidir qualsevol cosa. Igual que abans ens posaven una Coca-Cola al davant a les pel·lícules com a propaganda subliminal, ara ens estan manipulant com volen, no? Llavors, aquí presenta una sèrie d'iniciatives, aquest article, per intentar trencar això i que la democràcia i el poder de decisió el tinguem les persones. Però és un repte, d'acord? I també hi ha altres qüestions més relacionades o més pragmàtiques, com per exemple que si construïm sistemes de decisió per diagnosticar persones, doncs aleshores que ens donin explicacions, i això és una de les coses que Europa està recollint en la seva legislació. Una màquina no pot, ha de saber donar explicacions, o el botó vermell dels robots, que els puguem desconnectar, o altres qüestions d'ètica. No? Doncs tot això són qüestions que sí, generen debat, però més un debat necessari. D'acord? Cap al camp de la xerrada d'avui, intel·ligència artificial, com l'apliquem a salut, doncs jo us parlaré dels sensors, dels wearables, n'hauríem de trobar una paraula en català per traduir-lo, i són, malauradament, uns sensors que estan recollint encara més dades i contribuint al Big Data, però pensem que amb un caràcter positiu, que és millorar la nostra salut. I aleshores, intel·ligència artificial sí que s'havia utilitzat en altres àmbits. Per exemple, tots saben que en genòmica s'han fet molts avanços perquè precisament s'utilitzaven algoritmes i comparacions bioinformàtics, etc., que ajudaven a trobar el genoma humà. En medicina, els metges, sobretot amb el concepte d'IBM Watson, que permet de la informació que hi ha a internet, de l'evidència mèdica amagatzemada a repositoris mèdics, donar suport i coneixement a un metge quan la necessita. Aquest pacient, què li passa? Se li displaia en diferents casos similars i dius, d'acord amb aquests històrics anteriors, que vés a saber d'on els ha anat a buscar, et recomanaríem que li fessis aquestes proves per trobar-li el diagnòstic. No? Això és una eina molt potent. I en salut, doncs una de les coses que tenim és els sensors i els sensors d'una manera portable i còmoda cap a casa, perquè no podem pensar que tota la població que ens estem envellit estarem en hospitals o en residència. Hem d'estar a cases, fer una vida normal, el màxim de temps que puguem i viure la vida de la manera millor possible. Què ens estan aportant aquests dispositius? Doncs, per un costat, si tenim pacients crònics o pacients d'algun tipus, ens permeten monitoritzar i saber que aquella persona, tu te'n pots anar a jugar a futbol perquè com tindràs una alarma si estàs fent alguna cosa malament, tranquil. No? Això és una qüestió molt positiva. I a més que ens permeten gestionar millor la informació.
Si, per exemple, a una persona, com fins ara, per saber si fa exercici, se li passa un qüestionari, doncs dirà, sí, jo faig molt d'exercici, o jo faig poc. Val? Llavors, us podeu imaginar que el senyor de dalt, si se'n va caminar en una platja, aquell qüestionari diria que, o si hagués de contestar si ha fet un exercici fàcil o difícil, diria que fàcil, que això de caminar en una platja, què li estan dient? En canvi, amb aquest altre senyor li diria, uf, jo m'he anat a caminar en una platja, he fet molt. Per tant, el que ens permet també aquestes eines noves és primer recollir la informació de manera sistemàtica, però a més consistent en el sentit de que no calen qüestionaris, sinó que jo amb un sensor, si aquell senyor ha fet un exercici moderat o no, m'és igual, sé que fa un tipus d'exercicis cada dia i potser un dia en fa més o de menys, que és al final el que ens interessa per poder monitoritzar i poder donar-li recomanacions de salut. Per tant, és una informació molt important i a la vegada estem recollint dades que pels metges els hi va molt bé per entendre les malalties i per aleshores proporcionar noves o aprendre nous patrons evolutius i saber per què una persona no empitjora i una altra sí empitjora. No? Vull dir que és un cercle tancat. I n'hi ha molt tipus de sensors. Evidentment, quan parlem de salut, podríem parlar de sensors més del concepte que és promoció de la salut, fem una vida saludable, que serien els que tenen aquí a la seva esquerra, que són, no estan dissenyats amb un propòsit mèdic, i uns altres, com els que tenen a la dreta, que sí que estan proposats perquè siguin robustos, donin un tipus de senyals o mesurin alguna variable en concret. D'acord? Per tant, tindríem dos escenaris diferents. Aleshores, a partir d'aquí, per no estendre'm molt, perquè ja sé que porten una estona també aquí a la sala, he agrupat en tres blocs uns quants exemples d'utilització de sensors. Un, la càrrega, que són les malalties cròniques. L'altre, nous tractaments que ens han sortit per l'oportunitat de tenir sensors. Quins més sensors s'estaran desenvolupant a partir d'ara. I, per últim, una mica per iniciativa d'en Fede, que sempre té idees, dic, ostres, tens raó, com estem molt a prop de la Marató, he fet una revisió a veure si hi ha portables d'aquests, wearables, que estiguin relacionats amb les malalties infeccioses, que és el tema de la Marató d'aquest any. Aleshores, la càrrega principal que tenim ara són les malalties cròniques, no? I llavors, què és el que podem fer? Evitar que empitjori la gent. Si una persona que és diabètica té una hipoglicèmia o una hiperglicèmia, això li comporta que si en té moltes, bueno, si té una hipoglicèmia malament, però si té una hiperglicèmia moltes vegades seguides, al final pot desenvolupar una malaltia de ronyó, un problema als ulls, etc. Per tant, intentem evitar-ho. Si sabem que és diabètica, li podem dotar d'un sensor com aquest d'aquí, que li mesura el glucòmetre, la glucosa en la sang, d'una banda senzilla que mesura si fa activitat física o no, i això ja és un extra, això no és un wearable, això seria que si és capaç d'injectar-se la insulina també de forma automàtica, que alguns pacients ho poden fer, no tots. A partir d'aquí, això són gadgets, d'acord? I els gadgets, i això em vaig adonar fa uns quants anys en una fira, els desenvolupadors de gadget anaven desesperats perquè algú utilitzés les dades que estaven generant. Perquè si jo tinc un glucòmetre que m'està mesurant la glucosa i punto, això no em serveix de gaire, d'acord? Llavors, algun d'aquests sí que tenen una alerta de que quan està en un cert nivell fa pip, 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 i aleshores a partir d'aquí t'avisa de que, cuidado, has de menjar o has de prendre't una dosi d'insulina. El que pot fer la intel·ligència artificial és intentar evitar aquesta situació. Aleshores, com ho fem? Doncs, la informació dels sensors es recull en un mòbil i aquest mòbil fa un procés de raonament. El procés de raonament el fa en aquest cas, en dos elements fonamentals, un a curt termini, que és quan un pacient ha d'aprendre, ha de menjar, aleshores un diabètic tipus 1, el que s'ha de fer és posar-se una dosi d'insulina,
I en aquest moment, doncs el mòbil, si li diu, mira, jo vaig a menjar tant, aquest tipus de tants carbohidrats o aquest menjar, d'acord? En funció de tota l'activitat física que ha recollit de la pulsera i altres dades històriques que té d'aquell pacient, doncs els dimarts acostuma a passar això amb aquest pacient, estem en un cap de setmana, és festiu o no, li fa una recomanació, li diu, t'has de posar tantes dosis avui. D'acord? Després del menjar. Això és el que ens permet fer la intel·ligència artificial, fer aquest tipus de recomanació. I una altra recomanació que pot fer és a llarg termini. És a dir, evidentment això es recull tota la informació del mòbil, després passa en un servidor i això passa en un hospital. D'acord? Els pacients diabètics, quan cada tant, depèn si estan ben controlats o no, poden ser cada 3 mesos, cada 6 mesos o cada any, visiten el metge perquè els hi digui amb la seva llibreteta de com han anat, doncs, si han de canviar les dosis o no. Doncs aquí ho podem capturar de forma automàtica. Llavors els metges també els hi canvien el que se li diuen la glucosa basal o la glucosa lenta, que és la que s'han de prendre al dematí. És a dir, s'han de prendre una insulina cada vegada que mengen, però també és una altra al dematí. I aquesta quantitat s'adapta en aquestes visites periòdiques. Si tenim una intel·ligència artificial en el mòbil, el que podem detectar és que si el pacient no l'estem controlant bé per la raó que sigui, perquè li donem una insulina però després mesurem que no està anant bé la seva glucosa en sang, és que potser ens està fallant aquesta glucosa basal. I per tant, podem suggerir, cuidado, som màquines, al metge que li canvi la glucosa basal al pacient. Vale? Atenció que sempre tant el bolus d'insulina que l'accepta o no l'usuari com la glucosa basal que l'accepta o no el metge no és automàtic si no passa pel clic humà. Vale? I en això, en aquest sentit, crec que estem tenint en compte que la salut és un tema delicat i que són màquines. D'acord? Segurament ho faran millor i de fet ho estan fent millor, però aquí m'estendria molt en explicar com, no? Però al final la responsabilitat és de l'humà, no de la màquina. Aquí hi ha un altre exemple, aquest no l'hem desenvolupat nosaltres, però sí en una altra universitat, i com és una malaltia crònica bastant estesa, que és la respiració, ara em costa dir-ho en espanyol, quan obstructiva crònica, no? És així, també? Sí? Ah, vale. Aleshores, en aquest cas tenim un sensor, un espiròmetre, que és capaç d'analitzar com és i la qualitat de l'aire que aquella persona té i a partir d'aquí amb un mòbil, i en aquest cas fan servir una altra tecnologia d'intel·ligència artificial basada en un model probabilístic, recomana o no que aquell pacient vagi a fer una visita al metge perquè és possible que tingui una crisi. I per tant, si preveiem la crisi en temps, aleshores, i no li arriba a passar, això fa que no empitjori el seu estat de salut. Aquí tenim un altre que s'ha desenvolupat a la Universitat Politècnica, el de la seva esquerra, i un altre exemple a Microsoft. El de Microsoft no sé com està perquè hi ha molta propaganda i no puc escarbar en els intríngulis, però tots estan relacionats amb la malaltia de Parkinson, no? Aquest d'aquí és un cinturó que permet monitoritzar una persona com està caminant, d'acord? I aleshores, si té alguna qüestió anormal, que això es detecta mitjançant algoritmes d'intel·ligència artificial, support vector machines, per aquell que conegui aquesta tècnica, aleshores també es dispara una alerta, perquè d'aquesta manera es pot fer una correcció de que aquesta persona està empitjorant el seu estat. D'acord? Doncs que camina més lentament, s'atura, que té algun desbalanceig en la seva manera de caminar. Això són el patró que tenia fins aquell moment. Si empitjora, doncs s'aixeca també una alerta. Són wearables una mica més difícils de portar, però són còmodes. I aquí tenim Emma, que és un rellotge que va fent Microsoft perquè puguin escriure les persones que tenen aquesta tremolor a les mans. No? Però no us puc dir quina tecnologia hi ha darrere. És un prototip, tot això.
Aquí teniu una altra possible aplicació, això és per nens, d'acord? Aquí tindríem unes bandes barates, però clar, parlem de diabètics, malalties cròniques, però hem de fer que els nens no arribin a ser diabètics. Per tant, si tenim, hem d'evitar que hi hagin nens obesos. Doncs en aquest cas també podem jugar amb una aplicació similar cap als pacients diabètics, però dedicada per nens i que hi hagin jocs perquè facin exercici i podem controlar l'exercici que fan amb una banda bastant barata, Xiaomi, que val 20 euros, no cal més. I jugar a intercanviar imatges del que mengen, que les validin, que no ens facin trampes, per anar demostrant que ells estan menjant de manera saludable i jugar un joc de manera que els equips que mengin millor durant la setmana tenen un premi o un altre, intentar estimular-los. D'acord? I aquí no tenim tant intel·ligència artificial, però això per qui ho tingui és el que, per exemple, Fitbit proporciona a la seva web. Si teniu un... algú de vostès tenen algun rellotge Fitbit per aquí? Tu, però aquí no el portes. Bueno, a la web pots visualitzar tot aquest tipus de sidors, nodoms, l'exercici, etc. No? I això és una altra aplicació que es va fer amb el Runkeeper, que fa servir els acceleròmetres i la informació pròpia que tenim amb un mòbil, no cal res més, i que aleshores va plotejar doncs, els seus moviments dintre de la ciutat de Barcelona, no? Durant tot un any. Són aplicacions divertides d'anàlisi de dades i en aquest cas les he posat per el seu interès, però no són d'intel·ligència artificial pròpiament dita. Ok, això és per la càrrega dels crònics. Què més ens han aportat els wearables? Una sandàlia amb una aplicació que ha ajudat els metges, els traumatòlegs. Els traumatòlegs deien, caram, la gent que opera de maluc, que els operem de malucs, i hi ha uns que se recuperen bé i altres no. Sabem que això és dels primers dies que caminen perquè els diem que no poguin d'aquesta manera, de l'altra, i alguns que ens fan cas i ho fan bé i ens altres que no. Però no sabem per què. Dius, bé, ja tenim una sandàlia amb sensors de força que ens monitoritzen com les persones van caminant i a partir d'aquí, seguint una seqüència de passos, en els quals hem entrenat un model anterior d'intel·ligència artificial amb gent que s'ha recuperat bé, de gent que no s'ha recuperat bé, i aleshores quan tenim un nou pacient a la primera sessió li diem, a veure, camina, anem monitoritzant, aquí veiem els passos, la senyal blava és soroll, el vermell són passos que realment efectivament s'han fet, tenim dels històrics dels pacients antics una sèrie de prototipus, identifiquem els passos amb una sèrie de prototipus i a partir d'allà fem una predicció de quin serà, quants dies trigarà aquella persona a rehabilitar-se. I això és una aplicació que abans doncs, no existia. Per cert, de l'article aquell del Scientific American que els he dit, hi ha un paràgraf molt divertit que diu: amb l'afant que hem tingut de fer salut a les persones amb problemes cardiovasculars i que es compressin smartwatches i que es mesuressin i tal, el resultat ha sigut un increment de les fractures de maluc. Bien, d'acord? Aleshores, hem aconseguit una cosa i no hem aconseguit una altra. Però bueno, és més aviat anecdòtic, d'acord? Millor que hi hagin persones que facin exercici. Aquesta és una altra aplicació que és també una oportunitat que ens donen els nous dispositius en el sentit de que les dones avui dia cada vegada donen a llum a una edat més avançada. Això fa que tinguin uns nadons petits, al millor abans de temps, però són sans. I en lloc de tenir-los en l'hospital, els hospitals estan creant uns programes d'estar hospitalitzat a casa perquè saben que el nadó a casa té un ambient familiar, la mare està més relaxada i es recuperen de manera més ràpida. En aquests programes, sense tecnologia, la infermera va un parell de cops a la setmana. Amb aquesta tecnologia, cada dia els pares posen el pulsioxímetre al nen que mesura les pulsacions cardíacs, la respiració, l'oxigen en sang. Tenen una bàscula, tenen un termòmetre, tenen
una cosa que els mira el coroll de la pell, no me'n sortirà el nom, biliruminòmetre, penso que és, i aleshores a partir d'això entren altres dades de si ha menjat, no, si ha fet deposicions, si ha dormit o no, i aleshores dintre del mòbil hi ha un sistema genèric, no, que diu un nen sempre s'ha d'engreixar cada dia. Però en lloc de dir s'ha d'engreixar 10 grams cada dia, tenim un sistema individualitzat, perquè un nen es pot engreixar 8 grams cada dia i no passa res, i un dia 8 i l'altre 7. Però el que no pot fer és un dia 7, l'altre 6, l'altre 5, l'altre 6. Llavors aquí sí que hi ha un problema, d'acord? Això és el que ens permet que amb mètodes de raonament que ens estiguin dient què està passant amb aquest nen, podem donar una alerta en tres colors. Verd, el nen està fantàstic. Taronja, espereu una resposta del metge per part de l'hospital. I vermell, no espereu respostes, aneu a l'hospital. Això està explicant molt senzill, però quan comences a fer-ho, després teus falses alarmes. Per què? Perquè han passat el nen, doncs que l'han passat abrigat amb tres jerseis, o li han pres la temperatura amb tres jerseis, o l'han pesat quan estava, o li han posat el pulsioxímetre quan estava plorant. Llavors tot això fa que la intel·ligència es vagi refinant amb el coneixement del metge i diu, si passa això, que tornin a prendre les mesures d'aquí mitja hora perquè el desabriguin, o que el calmin, o que no sé què. Per tant, va haver una interacció cada vegada més sofisticada amb aquest tipus d'eines. Aquí tenim una altra aplicació que aquesta m'agrada molt, és d'una empresa que està ubicada a Blanes i que és motivadora perquè és una empresa que és una start-up, MJN, i és sobre la detecció d'epilèpsies i la predicció d'epilèpsies en el sentit de poder detectar que en poc temps succeirà un atac. És molt important perquè hi ha un cert nombre de persones que no poden, són intolerants als medicaments, per tant, han d'estar castigades, diguéssim, a patir aquests atacs. Llavors es va les senyals del cervell, això se va estudiar a nivell intracraneal, posant uns sensors que mesuraven què passava dintre del cervell en els atacs, es va veure que quan hi havia un atac hi havia un canvi brutal de l'activació de l'energia. Llavors aquesta empresa el que va fer és un sensor, com el que tenen aquí, ja tenen una versió més moderna, que és com un petit auricular que el pot prostatar una persona i va monitoritzant aquesta activitat del cervell i pot detectar si hi ha un canvi, d'acord? I només que sigui un minut abans, que és el màxim que hem pogut fer la predicció, és un minut abans, és suficient perquè aquella persona es posi en un estat de seguretat, no es caigui del davant d'una escala, no l'atropelli un cotxe. És l'únic que necessiten, perquè aquestes persones, si tenen problemes, és perquè es moren a causa del que els hi passa per perdre el control, no pas perquè perdin el control, no? Llavors, és una aplicació que ha aconseguit molt de finançament, està en marxa i està en proves clíniques. Per tant, és una nova oportunitat per a aquestes persones que fins ara no tenien res més. Aquí hi ha una altra que l'he posada perquè avui he estat aquest dematí en una conferència i n'he sentit parlar, només ho indicaré, que és una banda que mesura d'una forma alternativa el ritme cardíac i és capaç de detectar un tipus d'arrítmies que es diuen auricular fibrillations que estan relacionades amb la causa de l'ictus. Llavors, doncs pot ser una altra de les possibles interessos i aplicacions gràcies a als wearables, i aquí tenim dos més que no tenen intel·ligència artificial i per tant passarem ràpid. Una és iBreve, que és simplement va monitoritzant com respirem, i a la que veiem que no respirem bé o que deixem de respirar és que estàs estressat, para't i t'envia una alerta al mòbil. I les altres són molt senzilles, però és que a vegades les aplicacions senzilles són suficients, que són localitzadors GPS en tots aquests dispositius per a les persones que pateixen Alzheimer, no? I per tant, són qüestions fàcils. Han de pensar que a vegades les coses simples funcionen i jo sempre explico el cas de que amb l'aplicació de prematurs ens vam presentar en un campionat a França, vam quedar els segons i l'aplicació que va guanyar, saben quina era? Una aplicació d'un mòbil que només li anava dient un avi que no havia begut prou aigua aquell dia. Però era molt útil, llavors, d'alguna manera
no fa falta que tinguem una gran tecnologia a darrere a vegades perquè una cosa sigui útil. Per tant, això del GPS, doncs per què no, no? Què ens depara el futur? A veure, el futur, tots sabem, al segle XX eren malalties fisiològiques, càncer i companyia, segle XXI són malalties mentals, no? I aquí és on tenim ara un gran repte al davant. Llavors, la gent està començant a desenvolupar sensors per tot el que és monitorització de processos cognitius. Aquí tenen un exemple. També a la Universitat de Drexel, als Estats Units, estan monitoritzant en el moment que agafem el cotxe i conduïm, perquè allà, caram, és que allà ens poden controlar moltes coses de nosaltres, no? I s'estan enfocant en anar molts sensors cap allà, no? Una altra qüestió important és el de tenir robes intel·ligents, com per exemple aquí tenim una empresa Aigua Viva, Regner, que està desenvolupant un sensor per la gent que ha patit un ictus, perquè els primers dies de recuperació són claus perquè no torni a recaure, no perdi el control, i aleshores el millor és posar-li una samarreta amb un sensor que no, quasi bé no li toqui la pell, però que el pugui monitoritzar. Doncs altres possibilitats que ens sortiran. I aquesta és la imatge del futur que ens esperem, no? Els avis a casa, totalment connectats, esperem que no sigui tan traumàtic, però bueno, tindrem un sensor que li mirarà com evoluciona les pigues, no? Tindrem un penjoll que estarà dient com va fent, etcètera, etcètera, no? Però millor estar a casa amb les seves fotos, els seus records, els seus llibres, els seus nets que el vinguin a veure, que no estar en una residència que potser algú prefereix, però bueno, i que a més són costoses de mantenir. Per tant, intel·ligència artificial ha esdevingut clau perquè els smartwatches es posin en marxa. Era de tenir dades i dades i dades a tenir dades útils per monitoritzar un determinat pacient, persona, malaltia, etc. Tenim reptes al davant molt importants. Un d'ells és qüestions de privacitat. D'acord? És algo brutal i que cada vegada estan recollint més dades de nosaltres, però també la legislació sembla que s'està posant en marxa. Seguretat, robustesa, etc. Però també tenim oportunitats, com el que hem vist, de noves aplicacions, epilèpsia, etc., que donen esperança i noves possibilitats de millor, nous tractaments a persones que no els tenien, o de millorar el seguiment de pacients crònics. Quan a les malalties infeccioses, m'acosta trobar algun wearable d'aquests. Per tant, si algú té alguna idea, benvinguda. Veurem quatre que n'he vist. Deixem per descomptat els temes de la monitorització epidemiològica. És a dir, Google ja va treure fa temps la monitorització de tuits per detectar que estava començant l'epidèmia de grip abans que ho detectessin uns altres. Les persones que estan estudiant el virus del SIDA es van adonar que, clar, els hi donen uns medicaments i que per les xarxes socials van veure que se passaven informació als usuaris i deien és que si jo aquest medicament me'l prenc al dematí no em tinc aquest mal de cap que tenia per la tarda o no em passa això. Llavors, efectes col·laterals que no coneixien els metges, a través de Twitter estaven tenint una informació que desconeixien. Llavors, això no són sensors, però és, o si volem podem dir com escoltem les xarxes socials, però és un altre camp. De contagi, hi ha una sèrie de sensors basats en freqüències RFID i en aquí el que fan és que compten quantes vegades un pacient ha estat exposat en presència d'una persona que estigui contaminada. Doncs li posen una xapa aquí i només quan estan de cara a cara doncs tenen que hi ha hagut un contagi. D'acord? S'estan fent experiments en aquest sentit. Altres qüestions és monitorització de la temperatura, la febre. És el patró d'excel·lència. Si hi ha febre és que hi ha infecció. Llavors hi ha una sèrie de parxes com aquest d'aquí que tu li pots posar al teu fill i tu el monitoritzes des de casa al teu fill si té febre o no té febre, per exemple. No? I que també s'estan fent proves pel tema de l'èbola a les persones que estan subjectes a aquest risc. Altres qüestions, doncs uns parxes, uns pegats,
que són, ja ens mesuren de tot. I aquest d'aquí en particular ha estat aprovat per la FDA, que és l'Agència d'Estats Units de Medicament, i per tant, si està aprovat és que ja es podrà posar en marxa. Doncs si volem monitoritzar febres, etc., doncs podem utilitzar un pegat d'aquests. Això no són wearables, però això són eines d'ajuda al diagnòstic. Llavors, per exemple, la que hi ha aquí a la dreta està pensada per veure com és l'aire que està traient també una persona i detectar una sèrie de microorganismes. Estan fent proves amb l'èbola i amb algunes altres malalties, sobretot pels metges que estan desplaçats. I aquesta d'aquí és una eina també que no és intrusiva i que permet saber si un nen molt petit, acabat de néixer, o un nadó, té meningitis o no té meningitis. I això també és transportable a qualsevol país i a qualsevol zona. També dels metges hi ha la seva pròpia protecció i eines, diguéssim, de realitat augmentada, en aquest sentit, com aquestes ulleres, que a simple vista potser no poden veure unes determinades venes en el pacient i amb aquestes ulleres doncs, ho permeten. Per tant, seran eines de suport a la detecció i al diagnosi. I amb això ja no he trobat res més. Per això dic que pensava que trobaria més coses, no he trobat res, o sigui que si algú té més informació, per descomptat que serà benvinguda i si tenen alguna pregunta, doncs si puc respondre-la, perfecte. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si algú de la sala té preguntes, aixequeu la mà, jo prendré nota, aniré donant torns. Quim, algú més? Aina i Javier. Quim, si us plau. Veig que surten smart i intel·ligent. I a vegades es fa diferència i a vegades no es fa diferència. Una mica voldria saber si hi ha algun criteri, unes recomanacions, perquè clar, en moltes coses posen intel·ligent i veus que l'intel·ligent no en té res, simplement que té un gadget i ja està, no veus. Diguem, és una denominació comercial perquè enganxi més a la gent. Per l'altre, també pel que s'ha explicat aquí, he vist que hi ha coses que són d'educació tradicional, mirar la temperatura, coses d'aquestes, no? El que dèiem als nadons, no? Que no estiguin massa abrigats, etc. I això, potser que en lloc de tenir uns aparatets es donés educació a la gent, no? Perquè estic simplificant, però moltes vegades sembla que vulguem fer la vida adequada per gent totalment estúpida. Que hi haurà alguns que són estúpids i els podrem ajudar, no? Però em sembla que seria molt més interessant que ens fessin intel·ligents a nosaltres, perquè a més, com més intel·ligents siguin les màquines, més prescindirem de nosaltres per no prendre les decisions, per treballar i per fer un grapat de coses, no? Per tant, diguem, hi ha una gravetat aquí al darrere. I, bueno, simplement plantejar això i amb si s'ha analitzat i com es pot orientar de cara al futur, no? Gràcies. Vols contestar? O... Sí. O sigui, segueixo. Gràcies, Beatriz. Bueno, jo ho veig des del món de la indústria i la meva pregunta va una mica lligada a això, no? Has parlat del Big Data, de si es pot utilitzar bé o malament. Llavors, tots els algoritmes que crea la indústria tenen copyright i no hi ha manera d'utilitzar-los. És a dir, una empresa fabrica un algoritme d'intel·ligència artificial i ningú més el pot utilitzar. I llavors, la universitat és totalment al contrari, no? I voldria saber, des del teu punt de vista, des del punt de vista que potser ho veus més àmpliament, cap on creus que anem? Si al final això serà totalment opac per la població i no tindrem cap informació, o realment som capaços des de les universitats crear aquest coneixement i posar-lo en mans de la societat. Sí. Bueno, mi reflexión es más de tipo ético,
¿de acuerdo? Y al principio de tu exposición comentabas que siempre se utilizaba un dedo para apretar un botón en la toma de la decisión. ¿Qué pasa en el momento en que la industria, igual que los teléfonos que comentábamos antes, hace 10 años era impensable que con un dedo escribiéramos, ahora lo hacemos? ¿Qué pasa dentro de 10 años cuando en ciertas circunstancias se diga a la máquina, no hace falta que yo apriete el botón, toma tú la decisión? Claro, ante esa posible toma de decisiones entraremos en una espiral muy rápida de que esas decisiones cada vez tendrán más efecto sobre la humanidad. Y entonces, claro, aparecen todas aquellas cosas que todos hemos visto en la tele, hemos leído, las leyes de Asimov, ahora un libro de Dan Brown que hablaba sobre origen, que también las reflexiones de inteligencia artificial. Claro, entramos dentro de esas reflexiones que dices, éticamente, ¿a dónde podrán llegar las máquinas? Y si en el momento que eso pase ya se habrá hecho algún tipo de... ¿os habrá organizado alguna asociación, alguien que éticamente vele y diga a la industria, hey, por ahí no vayas, porque podemos llegar a unos extremos en los que las máquinas, que no tendrán una conciencia, puedan tomar decisiones que no sean humanas? No sé si ha quedado la reflexión más o menos clara, ¿no? En definitiva, la propia industria, el propio sistema de investigación, ¿tiene en cuenta la posible toma de decisiones por parte de las máquinas y está tomando ya medidas de comités éticos o lo que fuera necesario organizar para que eso esté controlado? Acabamos esta primera ronda. Beatriz, por favor. A ver, respondiendo a la primera cuestión, sí es cierto, no nos hemos de acostumbrar que por tener un gancho nos devolvamos estúpidos, pero el tema de la temperatura es solo un ejemplo, pero está pensado en padres primerizos. Yo no sé si has tenido hijos o si te acuerdas cuando eras primerizo lo que sufrías porque no sabías qué hacer con esto que tenías aquí. Imagínate si es un niño primerizo con riesgo porque lo tienes en casa que ha nacido prematuro. Entonces ahí... todas estas ayudas son pocas. Es cierto, de todas maneras, que no todos los padres pueden entrar en el protocolo de irse a casa. Pasan un filtraje, porque hay padres que no. Y no necesariamente los que tengan más poder adquisitivo, sino los que tienen la cabeza más bien amueblada, son los que se pueden ir a casa. Tal cual, O sea, que en ese sentido, sí. Si es smart o no es smart, cuando hablamos de smartwatches pensamos que aquí tenemos una cierta capacidad de computación, pero al final todos los sensores van a ser smarts, porque por ejemplo el sensor de epilepsia, la siguiente generación ya se está pensando para poner aquí un microprocesador que haga los cálculos aquí en lugar del móvil. El límite, quizás si yo he utilizado las dos palabras, no hay, pero yo quizá lo pondría en el hecho de si es una mera captura de datos o si procesa la información en algún sentido, ¿no? Entonces ahí quizá habría la diferencia. No sé si responde un poco. ¿Sí? Otro desafío, el de la industria. Es una... A nivel europeo, por ejemplo, sabéis que la Unión Europea está... Si tú quieres una subvención, lo has de dar todo en abierto. Los progresos en inteligencia artificial, sobre todo en algunas áreas, por ejemplo en optimización, se han hecho porque se hacían competiciones y los códigos de los ganadores se ponían en abierto. En salud ha pasado un caso curioso. Hay unas competiciones que se llaman, que es una web, que es Kaggle, que por ejemplo en epilepsia se vuelcan ahí datos y dices, a ver quién me resuelve la capacidad de predicción en estos pacientes. Y quien gane, pues fantástico. Y tiene, quien gane además ha de poner el código en abierto. El primer ganador no lo puso en abierto, se puso en contacto con una compañía que le pagó el código. El segundo ganador del 2016, lo mismo. Y tenemos el código del tercer ganador, que está en abierto. Bueno, pues estamos ahí. Sí, hay dinero de por medio y estas, perdón, es una de las cosas que se ha de luchar y porque además una de las cuestiones muy importantes que hemos de tener en cuenta con toda la tecnología es que no cree más brechas de las que ya, no cree más desigualdades.
Y si al final estamos haciendo, hay un problema de distribución muy importante, si al final estamos haciendo que pocos, si ahora ya hay unos cuantos que tienen dinero y otros menos, si ahora todavía van a ser más pocos los que tengan más el control y más el dinero, pero eso es una cuestión quizá más ética de cómo nos organizamos, de qué hacemos, cómo se gestiona y cómo lo vamos a hacer, ¿de acuerdo? Pero también es cierto que los algoritmos tienen un coste y si una empresa se lo queda para ella y ella lo ha desarrollado, es lícito. También antes desarrollaban otros prototipos, ¿no? Ahí una cosa es que se haga con el dinero público, la otra cosa es que se haga con el dinero privado. Y de cuestiones éticas, yo aquí al principio me he saltado, pero hubo una polémica muy importante porque Stephen Hawking hizo unas declaraciones sobre el riesgo de la inteligencia artificial a la que se sumaron diferentes investigadores y se fundó lo que era el Future of Life Institute, un poco para ver, analizar y ver qué pasaba. A raíz de esta declaración de Stephen Hawking, Europa todavía se está pensando qué hacer, pero Estados Unidos, que son mucho más, tenemos un problema, vamos a ver qué pasa. Durante el año 16 organizó seminarios en diferentes universidades de Estados Unidos para reunir a investigadores de la materia y decir, dame respuestas a estas preguntas. ¿Qué quiere decir inteligencia? ¿Qué riesgos hay? Y elaboraron el White Report este de la Casa Blanca sobre inteligencia artificial con una serie de puntos. Entre ellos pues, está el concepto de las explicaciones, la problemática de la... No daban soluciones, ¿eh? Solo daban qué implicaba el uso de inteligencia artificial. ¿Qué más se ha hecho a partir de ahí? Pues quizá nos toca a nosotros empezar a hablar. En muchos foros está empezando a hablar de esta problemática y de qué hacer, ¿no? Hay unos usos muy buenos de inteligencia artificial y otros no tan buenos, pero no es tanto la inteligencia artificial... Porque un método sin datos, ¿de qué sirve? De nada. El problema son los datos. El problema es dónde están los datos, qué hacen con nuestros datos. Y se está hablando de un cierto certificado donde tú sepas dónde están tus datos, quién los tiene, etcétera, etcétera. Pero os puedo asegurar que saben mucho ya de nosotros. Por tanto, es la legislación la que ha de actuar en este sentido o los propios ciudadanos a través de estos institutos, otras movilizaciones, que nos preocupemos más de saber qué se está pasando con toda esta información. Sí. Bueno, en primer lloc, felicitar-te per la presentació. I una mica... amb la línia del que deia el primer dels que intervenien, pot ser molt bé que acabi passant, no sabem què passarà, és molt difícil predir, fer prediccions i predir el futur, encara ho és més, no? Però si avui veiem que els nanos, els estudiants, doncs per fer una suma, una multiplicació, agafen la maquineta, ja està tot... preparat allà, no cal que ho facin mentalment, no? I es sorprenen quan l'avi mentalment i potser més ràpid que la màquina fa el que sigui. Doncs pot ser que a la llarga ens trobem amb un d'aquests aparatets, no el que informa el metge i el metge o qui sigui et diu el que és, sinó que això que deies tu ara, no? que directament estigui aquí i que el malalt, com que ja se'n refia tant de la màquina que l'està vetllant, doncs que no es preocupi, que no que prescindeixi de si ha de prendre el que sigui a tal hora o a tal altra, perquè la màquina ja l'avisarà. No? I no sé si això pot arribar a fer-nos absolutament dependents, no només els malalts, sinó a la gent en general, no? Dependents de que algú ja t'avisi, ja et digui, i que, no ho sé, doncs ara imaginem un d'aquests anuncis de cotxes intel·ligents, no? que s'acosta amb un precipici i el cotxe frena, doncs, com que frenarà, doncs vaig a veure fins on arribo. No? Jo diria aquesta dependència que pot ser que al final depenguem tant de les màquines que arribi allò que ningú vol, no? que les màquines siguin les que manin, i estic parlant doncs, d'un gairebé ciència-ficció, però hi estem anant, eh? Una mica la impressió és aquesta. Què en penses? A veure,
Sí i no, és a dir, també tenen una vessant molt positiva. Per exemple, s'han fet proves amb Siri, que és aquest aparatet, que si una persona diu busca'm o parla'm de suïcidi o que em vull... Llavors té alguna cosa més de buscar informació a Google. Ah. Val? Perquè llavors comença a posar en alerta, comença a donar respostes perquè aquella persona truqui a un amic o a un familiar. Per tant, depenem de les màquines, poder sí, però també poden evitar que passin situacions que ara a lo millor no podrien donar una resposta. Però també és cert que, i també hi ha altres expectatives, hi ha un senyor que ha escrit un llibre, com és algo així com l'economia de la felicitat, no me'n recordarà l'autor, que caramba, si ho podem tenir tot fet per les màquines i podem tenir un sistema social i de, evidentment un salari mínim tots, etcètera, etcètera, uau, quin escenari més fantàstic. El que passa és que sabem que quan ha fet aquest comentari no estem pensant precisament en aquest escenari perfecte, no? Sí. Una cosa semblant pensava Nobel quan va patentar la dinamita, no? Pensant que amb això salvaria el món de la gana i lo clavó, eh? Ja, ja, exactament. Sí, llavors, aquí hem d'estar preparats per lo pitjor i a més que ara internet està amb quantitat de vídeos d'aquests drons que estan saltant dels avions que maten a gent, etc, etc. Per tant, les expectatives són, la veritat, fan molta basarda el que ens pot arribar a esperar. Però crec que com a ciutadans, què ens hem de deixar? Estar esperant així a veure què passa o ens hem de començar a mobilitzar? Potser hauríem de començar a fer alguna cosa o la gent, sobretot en foros com aquest de tecnologia, intentar també doncs, fer alguna cosa, per què no? No? Intentar acostar-nos a entitats jurídiques o el que sigui, a veure què es podria fer en aquest sentit. No? Potser... Si teniu alguna pregunta més la podem fer, però de tota manera jo us dic que tenim una copeta de cava aquí fora i tenim una estona, abans no ens tanquin, que també podem compartir aquí fora amb la copeta de cava, que també li podem preguntar, no la deixarem marxar fins que... Per tant, si us sembla, a veure, compareix les preguntes, Ivan? Albert, Ivan. Jo miro des del punt de vista de la base, vale? Des del punt de vista de com jo soc professor de secundària. Llavors, vale. Llavors, una miqueta, clar, jo també haig de... No soc professor de tecnologia, he fet alguna cosa, però soc biòleg. Llavors, jo la sensació que tinc moltes vegades quan els alumnes veuen un munt de dades i em pregunten la interpretació d'aquestes dades utilitzant doncs, aquests sistemes portàtils i tot això, què els hi podria dir des del punt de vista del que podrien trobar en el futur? Perquè jo, per exemple... Clar, jo els intento explicar el present o per què serveix, més o menys, no? Analitzar les dades que podem trobar. No? Jo tinc, per exemple, un oxímetre, no?, que mesura doncs, tot el tema de quantitat d'oxigen dissolt amb sang i tot això. Llavors, a partir d'aquí, clar, els alumnes jo crec que han de tenir també una visió més potser real de que per què poden servir totes aquestes dades que tenim, no? O per què poden servir tota aquesta evolució de la tecnologia de cara doncs, al seu futur. O sigui, nosaltres ensenyem el present, no? I que podem trobar-nos en el futur una miqueta objectivament. Merci. Hola, bona tarda. Mira, aprofitant que ets un expert en això de intel·ligència artificial, vale, jo soc bastant profan aquest tema, però últimament m'estan donant molta informació de l'internet de les coses. L'internet de les coses i l'intel·ligència artificial que ens has comentat aquí els veig molt similar. Ens podries explicar la diferència, sisplau? Bé, quan a la primera pregunta de què fer de les dades, no sé si la resposta és què fan algun amb les dades o què fer ells amb les dades. Si volen jugar ells a fer de les dades i ets professor, saps que moltes d'aquests gadgets tenen APIs que se'ls hi treu i poden fer estadístiques i vull dir que això es pot fer a coses perquè ells sàpiguen coses, no? Però si qui està fent
hi ha algú altre que està fent servei de les nostres dades? Doncs efectivament, tots teniu cotxe, no? Tots, o molts de vosaltres teniu GPS, no? Sabeu que hi ha una empresa d'assegurances que el preu del cotxe us ho fa segons us ha vigilat com conduïu? Per exemple, i no diré el nom de la companyia d'assegurances. Llavors tu pots dir, jo soc boníssim, tinc tots els carnets del punt. Dic, sí, bueno, però és que tu travesses la carrera Aragó a 200 per hora cada dia a les 4 de la matinada. Ells no t'ho diran, però bueno, ho saben. Eh? Llavors, hi ha moltes... tenen... saben molt i molt de nosaltres, de lo que... Tu vas a Twitter, tu no cliques a Twitter. Sí, tu pots fer un favorito, que t'estàs declarant. Però si no ho fas, que l'has passat de llarg, també t'estàs declarant. M'explico? Perquè no t'has fixat en allò que no has volgut parar-te a mirar. Per tant, el que saben de tu és brutal. És brutal. Llavors no sabria com reduir-t'ho per una recomanació que els hi poguessis donar. Però segur que saben més. El problema és que de moment encara no està en un únic repositori. Però pensem que Google, déu-n'hi-do. Amazon, no te digo nada. Twitter i Facebook, aquest dematí ens han donat unes xifres que Facebook, sense tenint un mínim de treballadors, val més que Siemens, eren tres companyies d'aquestes alemanyes fortíssimes a la borsa. Què vol dir això? Que el poder de les dades és brutal. És brutal. És una mina, és el petroli del segle XXI. D'acord? Per tant, si tu tens un mòbil, poden saber com vas, igual que hi havia aquell mapa de tots els recorreguts de la ciutat, saben tu quan entres, quan surts, quan... saben tot. Saben... No sabria dir-te què no poden saber. I una mica a el que tu dies de l'internet de les coses, sí que és diferent, és a dir, la intel·ligència artificial heu de pensar que és més de com intentar extreure o raonar, és a dir, intentar fer mètodes que puguin aprendre d'ells mateixos, algoritmes, programes, que puguin prendre decisions a partir d'unes entrades. Però tot això és com si no el farcim de dades, no serveix de res. No? Llavors, en el cas de l'Internet of Things, el que tu tens és que tens sensors a pertot, amb una galleda d'escombraries per saber si està plena o està buida, amb un sensor del carrer per saber si s'ha aparcat o no s'ha aparcat, en un mòbil per saber quanta gent està circulant en una ciutat, si hi ha un embús de tràfic o no hi ha un embús de tràfic. Evidentment pots tenir sensors més intel·ligents o no, però bàsicament el problema dels sensors que tenen és un problema d'emmagatzematge, perquè tenen que guardar dades i, per tant, tenen que comunicar-les, i de bateries, perquè cada vegada que comuniquen les dades estan consumint energia de les seves bateries. Per tant, allà no està pensat, en principi, fins ara, que facin procés, sinó que recullin molta informació a nivell sensorial de tot el nostre entorn i després sí que hi hagi algun servidor en remot en el foc, que es diu ara, no en el cloud, que pugui processar tota aquesta informació. Però són, no sé si t'he aclarit o no una mica les dues, o si vols després ho parlem en més detall. Sí? Un suggeriment abans de tancar, com que s'esmentava, penso que deies que seria bo que els juristes poguessin ficar-se en tots aquests problemes per intentar resoldre, l'Institut té juristes, a part, és a dir que la societat està a l'Institut, hi ha també una societat i tota una secció, per tant, potser seria bo pensar en algun tipus d'activitat conjunta. I després una cosa que ens hem trobat tots, suposo, quan demanes un llibre a Amazon o allà on sigui, i et diuen qui ha comprat aquest llibre ha comprat tots aquests altres, no? Per un cantó va molt bé perquè dius, home, aquest no el coneixia i la temàtica, però per un altre com pot ser que sàpiguen les meves més íntimes necessitats de ciència-ficció, de novel·la rosa, de contes per nanos, del que sigui, no? Per tant, és aquesta ambivalència, per un cantó va bé, però per un altre t'empipa. No? És això que dius tu, que saben tant de nosaltres, potser més que nosaltres mateixos. Molt bé, doncs podem seguir a fora. Moltes gràcies per la conferència, moltes gràcies a tothom.